És una història de perdó, d'esperances i de segones oportunitats. El clàssic conte de Nadal de Charles Dickens ha arribat, com sempre en aquestes dates, però amb un escenari ben diferent. Aquest diumenge, a la Sala Santa Llúcia, el tradicional conte de Nadal ha demostrat al públic que, com en la vida de l'avari solitari Senyor Scrooge, sempre hi ha una escletxa de llum al final del túnel. Aquest any per nosaltres és molt especial, perquè tots hem viscut una situació molt difícil, qui més qui menys hem perdut persones per culpa de la Covid, i això ens fa molt de mal i ho portem dintre, i sobretot no haver-nos pogut acomiadar d'aquestes persones. Per nosaltres fer aquest espectacle aquest any és intentar fer un regal a l'espectador, al públic. Sota la direcció de Francesc Terro Ferran, Jordi Francesc ha posat veu i vida als personatges de Dickens i als seus aprenentatges. Hi ha el narrador que explica tota la història i a partir d'allí van sorgint personatges, no? El senyor Scrooge, el Jacob Marley, el fantasma el Jacob Marley i, bueno, i d'altres. I a tots els hi tens una... al final te'ls acabes estimant perquè bueno, tots van influint d'una manera transcendent al espectacle. L'èxit de Dickens, reinterpretat a Reus, ha portat de nou a la ciutat l'esperit nadalenc que de ben segur serà un dels protagonistes d'aquestes festes tan atípiques.